S'ha viscut amb moltes ganes i ha estat realment una manera d'iniciar una sèrie de debats que potser teníem una mica aparcats des de feia estona, però a més ens ha servit per generar nous projectes i ens ha servit perquè alguna gent que començava a participar a partir d'ara estigui participant més en alguns temes i que haguem vist que la feina que hi ha als barris no és només la que es veu el dia que fas una festa major o el dia que fas una activitat concreta, sinó que al darrere hi ha molta feina de la qual també depenen moltíssimes coses i depèn també cap on anem, cap on volem que vagi la societat, que es vegi que no és una feina aïllada a un barri, sinó que hi ha moltíssima gent a tot Barcelona i a tot Catalunya que està treballant i insisteixo en el que he dit abans, o sigui, ha generat moltíssimes ganes a la gent de fer coses, de pensar, de repensar el funcionament i de treballar en nous projectes. En aquest sentit ha estat molt positiu. Però crec que hem de recuperar dues coses bàsiques. Una, l'objectiu del món associatiu i que ha anat sortint durant tot aquest congrés, és l'objectiu de transformació social, és a dir, el moviment associatiu existeix per alguna cosa i avui han parlat d'història, s'ha parlat també de futur, però aquest objectiu l'hem de recuperar, perquè és al cap i a la fi el que fa vibrar la gent i el que mou a la gent a que participi, a que sigui voluntària. Això d'una banda, recuperar això. Però al mateix temps que estic dient recuperar aquesta part, també hem d'innovar. Les entitats també han d'innovar perquè el moviment associatiu, igual que la societat, ha de canviar, s'ha d'adaptar i sempre mirant amb el que faci estar tothom millor. Llavors seria recuperar alguns valors que a vegades queden una mica oblidats perquè el dia a dia et menja més el preocupar-te que si no tens equipament, que si no tens espai, que si no tens finançament, i això a vegades pot quedar una mica de banda, però també innovar i no caure en un altre tòpic d'aquells de dir que les entitats només plorem perquè no tenim diners, perquè no tenim voluntaris, no tenim relleu. Escolta'm, també hem de canviar coses i crec que ho estem fent, per això soc molt positiva, crec que està passant i en aquest congrés també s'ha vist molt tot això. Tant entitats històriques com entitats noves, i aquesta és la part positiva també. Uns dels altres també ni es pot viure només de la història, ni es pot pretendre no tenir-la en compte, per tant, hem d'anar una mica junts amb això.